fòrum. El cardedeuenc Pep Durant enlaira la seva carrera com a director amb l'obra 4 minuts, 12 segons. Durant, que ja havia fet aquesta tasca amb anterioritat, ara ho fa de manera professional, amb el text d'aquesta obra del dramaturg anglès James Fritz, que per Durant va sorgir com una casualitat. Aquest era un projecte que en principi estava pensat per fer-lo aquí a Cardedeu amb Esclar que sí Teatre, que és la meva companyia que dirigeixo des de fa 14 anys. Però casualitats i coneixences, doncs, aquest text i aquesta proposta va arribar a Versus Teatre i vam decidir de portar-la a Versus Teatre amb una producció professional. Simplement casualitats. Aquesta és la primera vegada que el director porta l'obra a casa, a Cardedeu, i els nervis estaven a flor de pell, però el resultat ha estat satisfactori. Primer, molt content i molt satisfet. De totes les bolos que hem fet de gira, doncs és el que estava una mica més neguitós pel fet d'estar, no perquè no tinguis dubtes de que no pogués funcionar, però sí perquè és a casa, però molt content de com ha anat, molt content de l'assistència de públic, molt content de com ha anat la representació, la funció, i realment, doncs, molt satisfet. Com a ajudant, també ha comptat amb un cardedeuenc, l'Àlex Ferrer, que va rebre la trucada d'en Durant per endinsar-se en aquest projecte i no ho va dubtar, tot i que ell sempre ha estat al damunt de l'escenari com a actor. Doncs la veritat és que ha estat una experiència molt interessant, perquè jo sempre havia fet teatre durant molts anys, però sempre damunt de l'escenari, i en aquest cas vaig tenir l'ocasió de fer-ho per primera vegada en un projecte totalment professional, en una producció professional, i per primera vegada també a baix de l'escenari, diguem-ne, no? No sobre, i vaig tenir la sort, doncs, que el Pep em va demanar de donar-li un cop de mà amb la direcció de l'espectacle, i la veritat és que ha estat superinteressant poder-ho veure des de l'altra banda i, a més, poder, diguem-ne, aportar el que tu creus i que dalt hi hagi quatre superactors, diguéssim, que els hi demanes una cosa i la fan així, pam, no? I és fantàstic, ha sigut realment una experiència molt gratificant. Els protagonistes d'aquesta obra dramàtica, que gira entorn un vídeo sexual pujat a les xarxes socials, té com a protagonistes a Sílvia Sabater i Jordi Cadellans, que interpreten a la mare i el pare del noi que apareix en el vídeo. Per a ells, que cap dels dos té fills, és difícil saber com actuarien si es trobessin en el paper dels seus personatges. Curiosament, cap dels dos són pares. No, qual cosa, hem hagut de fer l'esforç d'imaginació de trobar-nos en aquesta situació. Jo crec que no sé si t'ho podria dir, perquè fins i tot si tingués un fill, perquè és molt bèstia, perquè d'una banda, evidentment, vols protegir el fill, però és que és tan bèstia el que fa que entenc que el personatge es troba en un moment de... No, el que no crec que no faria és això, demanar a algú que li fotés hòsties, no? Però no ho sé, no... Jo et diria que el portaria la policia, però a la millor última hora no ho faria, no ho sé. I realment és molt interessant quan et toca com a actor fer aquest tipus de personatge que no comparteixes absolutament res i que defensar-lo igualment i entendre els seus procediments, els seus processos i les seves conductes. I això és guai, vull dir, perquè és... no té res a veure amb la reacció que jo faria mai. A l'escenari, Cadellans i Sabater han estat acompanyats de Judit Aguilar i Carles Pulido, que han apropat al públic la part més adolescent i propera a les xarxes socials, de les que depèn tanta gent avui en dia.